A hores d'ara ja s'han apuntat a les curses de muntanya previstes a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per als dies 23, 24 i 25 de març un total de 550 persones, una xifra que es previst que s'incrementi perquè el període d'inscripció a la novena cursa de la Portella no es tancarà fins a l'11 de març. D'aquestes 550 persones, 163 participaran en la prova d'ultraresistència que han organitzat el Club Centre Excursionista Serres del Mestral i el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs amb el suport de l'Ajuntament. És el que es coneixia fins ara com a Ultra Vandecames, transformada enguany en una prova d'ultraresistència que consta de tres etapes i que du el nom d'Utellastres en honor del riu que travessa el municipi. A banda, aquest any la cursa de la Portella en concret compta amb una novetat, la Canicross La Portella, que tindrà lloc el dissabte 24 de març a partir de les 5 de la tarda. Aquesta cursa de 7 quilòmetres donarà l'oportunitat a tots els amants de la muntanya de córrer amb el seu gos o gossa. Com a complement, des de les 3 de la tarda al camp de futbol de Vandellòs, que serà el punt de sortida d'aquesta cursa, s'hi oferirà una exhibició d'agility. I perquè tothom pugui gaudir d'aquest esdeveniment esportiu, en aquesta edició de la cursa de la Portella també hi haurà, com és habitual, les curses infantils. En aquest cas, les inscripcions dels nens i nenes d'entre 4 i 12 anys es podran fer el mateix dia de la cursa, el diumenge 25 de març, a partir de les 10 del matí.